No sabem on paren els diners, però sí on estan els programes que han passat per la televisió valenciana, en la nostra memòria col·lectiva, començant pel show de Joan Monleón, on una paella gegant decidia la sort dels concursants. Els concursos van ser un dels plats forts dels començaments on no faltava molt de cor. Això és amor a primera vista, ja ho sabem. I amb el cor arriba Tómbola. Pero bueno. I en el primer programa va passar. Esta gente son gentuza, de verdad. És el president dels programes del cor que es menjarien hores i hores parlant dels famosos, com ara Tela Marinera. Per a la boda del seu fill. Son rumbo. No ha faltat tampoc el debat, l'opinió. I els xiquets han tingut la seva televisió amb la babalà. Molts xiquets aprengueren valencià d'una forma entretinguda. I els adolescents es divertien amb grafiti. Que vens de festa, ¿no? Sí, ¿en qué se nota? Sí. Canal 9 ha sigut un escenari per als músics professionals i aficionats, com els valencians que s'atrevien en Canta Canta. ¿Qué tal? Buenas noches. Alguns dels grans comunicadors valencians han començat a Canal 9 la seva carrera. El cine, els llibres, l'art han sigut el motor de programes com ara Enquadres, Cop d'ull o Encontres, l'aparador de la nostra cultura. Ya que estamos en Valencia, hablaré de un valenciano al que yo admiro mucho, que es Joanot Martorell, el autor. Televisió Valenciana és investigació dels casos que afecten els valencians. És societat anònima. És el servici públic per ajudar a buscar feina i impulsar els emprenedors. És la seva televisió. De 6 mesos el que faran és